Potser us sona aquesta fotografia. És de la mítica conferència de Solvay de 1927, un congrés en què es van reunir els millors científics: Heisenberg, Pauli, Schrödinger, Dirac, de Broglie, Bohr, Einstein, Curie, Planck, Schwarzenegger. Aquesta fotografia té un impostor. I no em refereixo a Marie Curie, que és l'única dona en tota la fotografia. No, això en el seu moment era bastant normal. De fet, per poder ser escoltat per un home, feia falta que almenys tinguessis el doble de premis Nobel que ell. I a vegades ni així. L'impostor d'aquesta fotografia és Bernie Sanders. Sí, anem una mica tard, però això és un meme. De fet, aquest meme el va penjar el mateix físic Sean Carroll, un dels físics més coneguts i més importants del panorama actual. Avui, a Mem Review, expliquem la conferència de Solvay. Si t'agrada el safareig, estàs de sort, perquè en aquesta conferència, en aquest moment, es van reunir els millors científics del moment per discutir el que eren els primers passos de la física quàntica. I això és un còctel més explosiu que portar la Rahola a un míting de la CUP. Ara que pot. Però bé, matiso, és un safareig científic, amb debats ben constructius i ben raonats. És 1927 i la física quàntica està donant les seves primeres passes. La naturalesa, en la seva mínima escala, està començant a comportar-se de manera inintuitiva i impossible d'entendre pels científics que ho intentaven. De fet, el seu cervell estava començant a explotar. En el cas de Ehrenfest, de manera bastant literal. Una de les coses que començava a néixer i que rebentava més els caps era la dualitat ona-partícula. Les partícules més petites, en lloc de ser com bales, com caniques, que no es podien trencar, exhibien també propietats d'ones. Les partícules més petites no eren només ones o partícules, sinó que eren les dues coses, dues cares de la mateixa moneda. Però això com merdes s'entén? Doncs bé, ni idea aleshores i ni idea ara. De fet, cadascun d'aquells científics tenia una idea diferent de com es podia entendre aquesta mecànica quàntica. I això és el que va donar lloc al que s'anomenen les diferents interpretacions de la mecànica quàntica. Cadascun d'ells portava una idea diferent i en aquest congrés es van donar hòsties i hòsties, van debatre hores i hores per dir quina d'aquestes interpretacions era la correcta. És una partícula que té propietats d'ona? És una ona que a vegades quan la veiem té propietats de partícula? És una cosa amagada que potser és diferent d'aquestes dues i que nosaltres no som capaços d'entendre? Ni idea. Per exemple, Schrödinger, el pare de la qüestió que ho descrivia tot plegat, pensava que les partícules eren en realitat unes ones d'uns nombres complexos que anaven sempre molt concentrades, uns paquets d'ones concentrats. Una proposta molt interessant era la Louise de Broglie, que pensava que les partícules efectivament eren partícules amb una trajectòria ben definida, però que la seva trajectòria depenia d'un conjunt d'equacions i de variables absolutament difícil de calcular i que per això donava lloc a una certa indeterminació. Propostes molt diferents, interpretacions molt diferents per una cosa que no es tenia ni idea de què estava passant. El Congrés de Solvay va ser el punt on les discussions sobre com entendre la física quàntica van arribar al seu punt àlgid. De fet, al final, la proposta que va vèncer, la proposta que va ser més popular, va ser la de Born i Heisenberg, la interpretació de Copenhague, que la podríem resumir de manera una mica burlesca com calla i calcula. Bàsicament, introduïa dues idees que ara mateix es troben en el cor, en el centre de la física quàntica, tal com l'entenem avui en dia. 1. L'ona que representa les partícules és una ona de probabilitat. Ens està dient on és probable que trobem la partícula i on no és probable que trobem la partícula. La física quàntica amb aquesta interpretació és literalment indeterminista. És impossible saber on estarà la partícula en el futur. És impossible predir el futur. Senzillament només podem dir on és més probable que estigui i on és més probable que, per exemple, no estigui. 2. No té sentit preguntar-se per coses que no puguis mesurar. La naturalesa en si mateixa queda absolutament lligada a la persona que l'estigui mesurant. Aquesta concepció és la que es va fer més famosa després de la conferència de Solvay i, de fet, és la que acostuma a utilitzar tothom avui en dia. Però això no vol dir que tothom hi estigui d'acord ara i ni tan sols tothom hi estava d'acord aleshores. De fet, un dels grans opositors va ser Albert Einstein. Potser coneixeu la seva famosa frase «Déu no juga als daus». Doncs aquesta frase li va dir al seu amic Born, que era el creador d'aquesta teoria, en una carta, dient-li que ell no entenia, ell no es creia, ell no sentia que la naturalesa pogués ser indeterminista, que no es pogués saber què passaria en el futur. Això a ell no li entrava al cap i no li semblava gens raonable. Sí, com sigui, molts anys han passat i la interpretació de Copenhague és la que s'ensenya actualment a totes les universitats. I és que tampoc no podem negar-ho, ha sigut un rotund èxit. No concentrar les nostres forces en intentar entendre exactament què està passant ens ha permès entendre la física quàntica de manera predictiva. Si jo faig un experiment, puc saber gràcies a ella exactament
què passarà o amb quines probabilitats passarà. I així utilitzar-la pel nostre profit, entendre la naturalesa i a sobre desenvolupar tecnologies espectaculars, mòbils, cèl·lules solars, computació quàntica, arribar fins on som ara. Les preguntes sobre què són realment les partícules quàntiques han quedat, doncs, rellegades a un segon terme i en alguns casos fins i tot tractades com a filosofia de la ciència i no com a ciència de debò, com si la filosofia de la ciència no valgués la pena ser estudiada. És una idea que, òbviament, nosaltres no n'estem d'acord, però que en el món de la física existeix. Hem d'adonar-nos que la ciència no és una cosa allunyada de la societat, no és una élite que visqui en els núvols, no, és un reflexe d'ella. I per tant, doncs, també té les seves modes, les seves tendències, que no sempre han de ser 100% racionals i 100% objectives. I això, de fet, és el que ha portat que una pregunta com aquesta, què són realment la física quàntica, les partícules quàntiques, que no s'hagi acabat mai de tancar i, de fet, de tant en tant van sortint noves propostes per respondre-la, que ens fan qüestionar-nos sobre si realment són preguntes sense sentit o hi ha alguna cosa que ens estem perdent.